bona nit. Com sent això, el teu primer gol oficial amb el primer equip, val una final? Pues sí, molt content, la veritat. Estava esperant aquest moment, sobretot de celebrar un gol amb el primer equip, i la veritat que molt content per l'equip, perquè estem fent una pinya molt, molt bona i ens ho mereixíem. Bueno, el Ronald ha dit 4 xutadors i faltava el cinquè, i jo pues, he sigut el primer en dir que jo el volia xutar. És veritat que sí que hem fallat, bueno, la Real ha fallat bastants penals i nosaltres també, pues, l'Antoine ha fallat el que podia ser el de victòria, i quan he agafat la bola sabia que anava dins i l'he xutat amb molta convicció. Sabies on anaves a xutar, no? Ho tenies clar? Bueno, A veure. Gràcies. La veritat és que no ho sabia, però un cop estàs allà has d'anar a un lloc fort i creure en tu mateix que marcaràs el penal.